Vull afegir una cosa a nivell pràctic de les assegurances. Independentment de que hi hagi casos en què hi ha frau i, per tant, efectivament, els problemes que el Banc d'Espanya no actua d'ofici i han d'anar a judici, també és cert que les assegurances, en aquest cas l'assegurança per acabar l'atur, només inclouen una sèrie de casos que estan fixats a la pròpia escritura on firmes l'assegurança. I, és a dir, no sabem si aquest senyor quan va firmar era fixo o no era fixo, o era indefinit o no era indefinit, i si el contracte d'assegurança cobria només l'atur o també cobria la incapacitat laboral transitori. Ho dic perquè jo no sé si aquest senyor va pagar una prima que cobria o no cobria, perquè si hauria pagat un sobreseguro i li haurien de tornar la diferència. Però... O li tindria que tornar tota l'assegurança. O tota l'assegurança, però que mos hem de llegir les assegurances, perquè a vegades tenim molta facilitat en dir que és un frau, però de vegades que no sabem que han firmat una assegurança que cobria només un casos, i després volen que mos cobresqui un altre cas que l'assegurança no cobria. I que t'han dit que te cobria. Però és que és del banc, i això és el gran problema que tenim, és del banc no s'ha llegit mai aquesta assegurança. Per començar, el director que molt la fa firmar, però no saben de seguros, els bancs. Bancs comercialitzen assegurances, però no en saben. El banc ens dirà que és una assegurança que han de contractar si volen la hipoteca, però l'han de llegir. I aquest senyor, efectivament, ha d'anar a la PA i s'ha de llegir el que inclou. Però vaja, és que aquest senyor l'executaran perquè no paga la hipoteca, no perquè va firmar un seguro equivocat. Home, el que passa és que en aquest cas, amb aquesta assegurança, ell estaria cobert, com aquesta assegurança no la paguen, perquè resulta que diuen que les cobertures no se corresponen a el que ell pensava o el que li havien dit a l'hora de firmar, llavors ni li tornen el dobbers, ni tampoc li cobreixen la cobertura. El problema que ens trobam és a les assegurances de vida, assegurances de llar, per exemple, el tema de l'ORCA. El tema de l'ORCA, les persones que tenien les assegurances, que no eren les entitats financeres, han pogut començar a construir. Les persones que tenien les assegurances a les entitats financeres s'han embuixacat el dobbers i has perdut. Però això, que pot ser qüestionable des d'un punt de vista social i ètic, jurídic, ho sabreu més bé vosaltres que jo, però jurídic és un beneficiari dels dobbers. Ja, però la qüestió és que... Que sí que té l'obligació social. L'ORCA, els bancs haurien de dedicar aquests dobbers de les assegurances a que, a mesura que construeixen, abonar-ho. Però el banc se pot quedar dobbers, perquè són un dobbers que tenen que veure amb hipoteca, no amb la casa. Con lo qual, el que tu m'estàs dient és que mai de... I no m'agrada, este és el primer programa que defensa banca. No, però està bé, home, almenys te tenim que... Però bueno, llavors la conclusió que hem de tenir és que en aquests casos mai hem d'agafar una assegurança en l'entitat financera. Primer, perquè és la primera interessada en no pagar-te, ja sigui una assegurança de vida, ja sigui una assegurança de llar, ja sigui una assegurança de l'atur. Con lo qual, sempre ens hem d'anar a través d'altres assegurances que no siguin les entitats financeres, perquè si la nostra entitat financera que ens ha col·locat això serà la nostra pitjor enemiga. Molt bé, Àngela, volia... I com vols que li gesquin els contractes si el 99% de les pòlisses se les queda el banc i no li donen cap còpia a l'afectat? Hi ha un problema, que jo no... Això és el problema. El problema és que es vegi un firma això... El client mitjà no tenim absolutament... Som molt incapaços, perquè no tenim cultura financera mínima, per entendre, no ja que mos ho amaguin, perquè si mos ho amaguen tu no li firmes i no contractes hipoteca. És a dir, el problema és que no... No li amagues. Tu dius que firmen i no te donen la pòlissa, no la firmis. Perdoni, però tu saps, la sol·licitud, tu el que firmes és una sol·licitud d'assegurances i després, al cap de 15 dies, si aquesta sol·licitud d'assegurances està autoritzada, t'envien les condicions generals, però no te les envien, només te donen una explicació. Tu podries tornar rebut si no te donen la còpia de la pòlissa, me refereix que... Vale, estupendo, però per exemple una de les qüestions que se podria tenir... No és que estigui intentant defensar el banc, no és que estigui intentant defensar el banc, però és que han de ser responsables d'algunes coses. No de tot, però no poden sempre... Tot no és culpa del banc. La gran majoria de coses que estan passant a Espanya són culpa del banc, però hi ha una part de culpa que és la nostra desídia o ignorància. Jo, per exemple, jo te puc dir que jo després d'haver llegit, després d'haver fet una carrera, les primeres vegades que jo llegia un contracte de compte corrent, no sabia de què anaven.
no sabia de què anaven, i després d'haver amb bastants de problemes, però bueno, havia acabat una carrera de dret, i els contractes jo no els entenia. Tal vegada ens podria explicar també, parlant de contractes, en Luis Bustillo, la seva visió com a notari. Yo, en esta primera cuestión que se planteaba en relación con los seguros, efectivamente creo que el banco ejecuta la hipoteca porque la persona no ha pagado. Pero ciertamente yo creo que hay una gran perversión en el sistema de comercialización de todos los productos financieros. Y esto vale para los seguros, vale para las preferentes, vale para las ampliaciones de capital. ¿Cuál es lo siguiente? Toda la legislación de protección del consumidor se basa en que una de las partes informa a la otra. De tal manera que uno de los jugadores hace de jugador y de árbitro, con lo cual hay un conflicto de intereses. Lógicamente, una de las partes está mirando por su propio interés y, por lo tanto, la desprotección está en el propio sistema. Es decir, habría que arbitrar otro tipo de medidas que garantizasen el conocimiento por parte de los consumidores de qué es lo que están firmando. Yo añadiría, y me parece que me voy a pelear con todo el mundo en esta mesa, pero... Bueno, també no està malament, així hi haurà... Yo añadiría que los notarios en el caso de préstamos hipotecarios, y porque yo he asistido a muchísimos préstamos hipotecarios, deberían haber suplido, porque estoy de acuerdo en que el banco es un vendedor y poner en manos del banco la tutela de los derechos del que le compra es una burrada. Por tanto, por eso todos los desastres, porque el banco lo que le interesa es vender y no le interesa explicarte la póliza de desempleo porque no la vas a contratar, entre otras cosas. Eso es así. Pero en el caso de préstamos hipotecarios, que es donde sí que teníamos la gran arma, la gran baza de un notario, pienso, por mi práctica, que el notario no ha informado de lo que realmente el banco no le había informado al cliente. Por ejemplo, pondré un ejemplo que yo he vivido muchísimas veces. Las cláusulas de suelo. Per favor. Las cláusulas de suelo se informan. ¿Cómo no vas a informar de la cláusula de suelo? Hay una serie de cosas fundamentales que hay que reiterar. Es que es capital, el vencimiento, el tipo de interés y la cuota. Si hay una cláusula de suelo es muy fácil. Usted no va a pagar menos nunca de tanto. Ahora bien, que la cláusula del suelo sea abusiva o no abusiva, eso no le corresponde juzgar al notario y todos lo sabemos.